entrades d'aquest curs seran esglaonades. Hi haurà 2 torns, el primer a les 8 i a partir de 3:45 de 8 els alumnes es concentraran en unes zones d'espera. L'alumnat d'ESO al passeig de la carretera de Ribes i els de batxillerat al carrer Sant Joaquim. En aquests espais, tal com diu la normativa sanitària, s'haurà de respectar la distància d'1,5 metres i dur obligatòriament mascareta. La porta d'entrada serà la de vehicles per a l'alumnat d'ESO, doncs permet l'entrada en fila respectant la distància. Els alumnes de primer d'ESO es situaran a l'esquerra i els de segon a la dreta. Un cop dins el pati, els alumnes de primer d'ESO formaran 5 fileres segons el seu grup, tenint com a referent el professor de primera hora d'aquell dia. Aquest repartirà gel hidroalcohòlic per a la rentada de mans. Recordeu respectar sempre la distància de seguretat marcada al terra del pati. Els alumnes de segon, situats a la banda dreta al costat de les grades, seguiran el mateix protocol que l'alumnat de primer. Un cop configurades les 5 fileres, es farà l'entrada a l'edifici. Els de primer entraran per la porta de l'esquerra i els de segon entraran per la porta central de l'edifici. L'alumnat de primer de batxillerat, que espera al carrer Sant Joaquim, entrarà pel passadís guardant la distància. Allà hi seran els seus professors de primera hora que repartiran gel hidroalcohòlic i els duran a la seva aula. El segon torn d'entrada començarà les seves classes a les 8:10. Per tant, a partir de les 8, l'alumnat de tercer i quart d'ESO i segon de batxillerat es concentrarà a les zones d'espera. Recordem la importància de la distància i la mascareta. A la porta de vehicles, els de tercer entraran a l'esquerra i els de quart a la dreta. Es faran les fileres i protocols corresponents com en el torn anterior. Un cop configurades les 5 fileres, es farà l'entrada a l'edifici. Els de tercer per la porta de l'esquerra i els de quart per la porta central de l'edifici. L'alumnat de segon de batxillerat que espera al carrer Sant Joaquim entrarà pel passadís guardant la distància. Allà hi seran els seus professors de primera hora que repartiran gel hidroalcohòlic i els duran a la seva aula. La porta d'accés principal a l'institut només serà d'ús del professorat, personal PAS i els pares i mares amb visites concertades. Les sortides també seran esglaonades respectant la distància i l'ús de mascaretes. Tots els alumnes que van entrar a les 8 del matí sortiran a 2:15. Parlem de primer d'ESO, segon d'ESO i primer de batxillerat. Aquests seguiran les rutes descrites en aquest vídeo. Els alumnes que van entrar a les 8:10 sortiran a 2:15, 14:40. Aquí tenim el recorregut de tercer d'ESO, a continuació els de quart d'ESO i segon de batxillerat. Recordem que durant les sortides cal evitar les aglomeracions, mantenir la distància de seguretat i fer-ne ús de la mascareta.